Un poema de Miquel Martí i Pol. Delimita'm l'espai, però no esperis que renunciï a res d'allò que estimo. Mira el vent com pren forma de begònies, com neteja els miralls i les cortines i esmola els caires vius d'aquest capvespre. Tinc una pedra a les mans. Cada nit la deixo caure al pou profund del son i l'entrec l'endemà, xopa de vida. Bon Sant Jordi a tothom. Confinats, però bon Sant Jordi.